El Consell d'Alcaldes d'Osona va celebrar ahir el ple ordinari del primer trimestre de l'any, una trobada de representants que va servir per buscar línies d'actuació per fer front a la pandèmia del coronavirus. Els alcaldes i alcaldesses de la comarca van fer front comú i van posar-se a les mans de l'Institut Català de la Salut a l'hora d'actuar. Tots ells van escoltar els consells de la gerent de l'ICS a la Catalunya Central, Anna Forcada, en casos, per exemple, de confinament de persones amb el virus. Pot ser que algun d'aquests casos, o sospita, cas en sospita, s'enviï a casa. No passa res. És un cas lleu, és un cas segurament d'un refredat, però amb una sospita, o bé perquè ha estat en contacte amb algun cas, o bé perquè és un professional sanitari, o bé perquè té un antecedent d'un viatge, i l'enviem a casa amb unes mesures de protecció, amb mascareta i confinat a casa. El confinament a casa ha d'estar en una habitació ventilada, no pot estar en contacte amb ningú. Ho dic perquè igual a les vostres poblacions començareu a tenir persones confinades i és molt important de mantenir el confinament. És molt important la consciència social de que són casos lleus, però que la seva responsabilitat individual i social és de mantenir-se confinats per precisament evitar el contagi. El president del Consell Comarcal, Joan Carles Rodríguez, va expressar que des de l'entitat supramunicipal crearan una base de dades d'actuacions fetes per a cada un dels alcaldes per poder-se coordinar millor i que tots els consistoris puguin saber com han tractat situacions semblants als municipis veïns i quin resultat ha donat aquesta acció. Anna Forcada va voler enviar un missatge de tranquil·litat i confiança en l'Agència de Salut Pública. Segurament aquest escalat, la previsió és que vagi en augment, i que vagi afectant no només els sanitaris, sinó també altres àmbits. Però no passa res, ens anirem adaptant, anirem gestionant dins del nostre àmbit de responsabilitat i anirem donant sortida a totes aquelles coses que hi hagin. L'Agència de Salut Pública de Catalunya està centralitzant tots els casos, això és molt bo, perquè es tenen tots els casos identificats, tots els contactes i s'està seguint tots aquests casos i des d'aquest servei de vigilància epidemiològica estan donant sortida i estan determinant quins casos s'han d'estudiar i quins no. La doctora Forcada també va intentar donar un missatge de calma i tranquil·litat en els casos on les anàlisis tardin a donar resultats, al·legant els temps que cal seguir en aquests casos i l'augment de persones infectades que hi haurà en els propers dies. En aquest moment, degut a la situació també d'alarma, veient comunitats i països veïns, estan incrementant més les determinacions, cosa lògica, i tenim una certa demora tant en realitzar la determinació, tot i que hi ha més efectius, com amb els resultats. Però no passa res. Són gent que estan en contacte amb el sistema sanitari, com molt bé ha dit la doctora Juncadella, estem tots en contacte, fem reunions, fem comitès operatius i són persones que s'estan observant i s'estan seguint. Per tant, si hi ha una demora en el resultat, no ens angoixem, és un cas detectat, s'està seguint, però en el moment en què es tingui el resultat doncs es prendran les mesures oportunes. El Consell Comarcal, Protecció Civil i els ajuntaments d'Osona van demostrar estar perfectament coordinats per fer front a aquesta pandèmia.